Avui engeguem la sisena entrega de la sèrie d'entrevistes per conèixer a tots els premiats dels Premis Ones Mediterrània 2022, gent de l'àmbit nacional i internacional amb compromís per la societat, la igualtat i la solidaritat. En defensa, gent que lluita per aconseguir un món millor. I avui som aquí als estudis de Radio Ciutat de Tarragona perquè mirem a lo local, però també a allò internacional. Per això tenim avui a Puri Canals, qui ha treballat en favor de la conservació del planeta, moviments i organitzacions locals, nacionals i internacionals, arribant a ser la vicepresidenta de la UICN Mundial des del 2009, també presidenta del MedPAN, i la seva carrera ha estat premiada, entre altres, amb la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya l'any 2020. Moltíssimes gràcies, Pudi Veracurí. Sabem que tenens una agenda complicada, així que moltíssimes gràcies per ser aquí avui. Gràcies a vosaltres, un plaer. Vull parlar d'aquesta doble vessant i volia començar primer parlant de lo local, perquè, clar, tens una extensa carrera, però aquesta comença a través del grup natural L'Alglà, també amb altres entitats com el GPEC i de Pana, on feu accions a llocs de, molt d'aquí del territori, com poden ser el bosc de la Marquesa o les muntanyes de Prades. Jo crec que aquesta voluntat neix molt de jove, no?, per cuidar el teu entorn, és el primer que mires, no? Sí, no, potser no és tant el cuidar com el, en un moment donat, el veure que te'l destrueixen. Vull dir, tu estàs en un lloc, estàs bé, i no dones importància a que allò estigui bé, no? És com natural que estigui bé. De cop i volta, doncs comences a veure, per exemple, tot el que és la vall del Francolí i els voltants. Jo vivia a Torreforta, i els meus avis vivien a Puigdelfí, i de cop i volta doncs comences a veure tot el desenvolupament industrial i tot allò que eren, doncs, el Francolí, amb camps d'avellaners, un paisatge rural clàssic de molt d'interès per la biodiversitat, però que en aquell moment, quan ets un nen petit, doncs no tens ni idea, però és que tot comencen a transformar i no t'agrada, no? I veus tot aquell munt de ximeneies i blocs de ciment i coses així, dius, per què això, no? Què aporta, no? Molt desagradable. Jo crec que ve més d'aquesta experiència de perdre algú que tenies i que donaves per fet que havia d'estar allí, que de cop i volta comença a marxar. I l'altre, ja de més gran, jo estudiava a Barcelona, vaig començar la carrera l'any 80 i anava i venia amb tren cada dia. I, clar, anar amb tren cada dia de Tarragona a Barcelona entre el 80 i el 86 que vaig fer els estudis, em va permetre veure la transformació del litoral allò en temps real. I també em va impactar molt, que de cop i volta potser passaves uns quants mesos dormint perquè anaves mort de son al matí, i anaves amb els ulls oberts i dius, ostres, aquí ja no veig el mar, què ha passat, no? Ja hi ha un bloc. I això són coses que, bueno, t'impacten i et fan agafar consciència de que potser hi ha alguna cosa que no s'està fent bé, no? En quin moment es fa aquest canvi, no?, de mirar el teu entorn i dir, aquí hi ha coses que estan fallant, això no hauria d'estar funcionant així, a fer aquesta mirada ampla, potser no és el litoral tarragoní o el litoral català, sinó que hi ha alguna cosa al món en general que no s'està fent bé. Mira, quan jo em començo a vincular amb activitats de defensa de la natura, començo aquí a Tarragona, com has dit, amb el grup de Natura L'Aglada, el centre excursionista, que vaig contribuir a fundar amb una colla de companys, i comences això descobrint l'entorn més immediat i els problemes en aquell moment, això era l'any 88, si no recordo malament, el 86, que hi havia hagut incendis forestals i, bueno, hi havia tot el que era el camp de Tarragona, estava doncs com en un moment així, diguem, de crisi, no? I, bueno, el que passa és que comences molt centrat a casa, a la comarca, però després quan coneixes altres companys a la facultat o en altres llocs de Catalunya que tenen els mateixos problemes i vas agafant com consciència de que no és només casa teva, no és només la teva comarca, sinó que és un àmbit com a mínim català, no? Que ja hi ha un seguit de polítiques inadequades, però després també coneixes companys de la resta, en aquest cas meu, doncs de la Península Ibèrica, a través del Consell Ibèric de Defensa de la Natura, i veus que no, que va més enllà, i el mateix al costat mediterrani, no? La part marina, no? Coneixes gent a França, Itàlia, al nord d'Àfrica, i esclar, te n'adones que realment el problema és molt més gran, que és d'abast mundial, i ja no diguem doncs, quan tens l'oportunitat de participar en algunes reunions de la UICN, de la Unió Internacional de Conservació de la Natura. Recordo el primer congrés mundial que vaig anar l'any 96 a Montreal, i clar, allà te crida molt l'atenció, no, aquesta dimensió, però ja abans del 96 al 92 vaig tenir l'oportunitat d'estar a la cimera de Rio de Janeiro, el moment que s'aproven doncs, els convenis que avui en dia són el marc de treball, no, pels temes ambientals, el de canvi climàtic, el de biodiversitat,
i el de desertificació. Jo recordo que Rio em va impactar molt perquè jo només havia treballat a nivell de Catalunya. Ja estava a Depana, vaig anar com vicepresidenta de Depana, però havia treballat més a Catalunya amb alguna mica més de contacte a nivell d'estat. Però aterrar a Rio el 92 amb aquell bullit de gent de tot el món que venia a plasmar els estats dels seus problemes ambientals va ser quelcom que només et pot obrir els ulls. I clar, hi havia la dimensió política, que vaig seguir molt poc en aquell temps, però hi havia el Fòrum Global, que era com una macrofira del planeta de persones preocupades, no? I llavors sí que dius, això és global. I hi ha una imatge que tinc present al meu despatx a casa, que és la primera fotosatèl·lit que es va editar del món. Clar, avui en dia estem tan acostumats al Google Earth i totes les... Sí. Em sembla que hem viscut amb això sempre. No, la primera que es va editar es va presentar durant la cimera de Rio el 92 i jo recordo que vaig comprar el pòster, que era caríssim per la meva economia en aquell moment, però encara el tinc a casa i és molt clar veure les àrees de deforestació només amb una fotosatèl·lit. Si comparo aquella fotosatèl·lit del 92 amb la d'avui, em posaré a plorar segurament. Clar, jo parlem, no?, d'aquesta mirada que agafes internacional i al capdavant del Medpan a tot arreu d'Europa, d'Àfrica, Amèrica, sud-est asiàtic. No sé si en totes aquestes mirades que veus que hi ha un problema global, però també hi ha una casuística en cada lloc, m'imagino, particular, aquesta mirada local que tens en les teves primeres accions, després l'has aplicat al veure aquests altres problemes. Mira, hi ha una cosa que és fonamental, que és la connexió, no? De fet, un dels grans problemes que tenim els humans és que desconnectem. La nostra imaginació és tan potent que ens fa creure que som capaços de tot i vivim en un món imaginari, però la realitat és que som una espècie més en aquest planeta que depèn de la resta d'estructures que conformen la biosfera, si no, no hi ha espai per nosaltres, però bueno, som feliços imaginant que som totipotents i podem destruir i imaginar. I hi ha una de les coses que més falta al món és la consciència de connexió. I una de les coses amb les que més m'ha dedicat a treballar és en crear o mostrar aquestes connexions des de lo local a lo internacional. De fet, mira, ara mateix estava en una reunió amb una persona de la Comissió Europea que porta doncs, el projecte amb el que estic treballant actualment a l'Atlàntic i el sud-est asiàtic i clar, doncs dèiem això, no? L'interès en aquest cas d'aquest projecte que va des de mostrar el valor de la bona gestió en una àrea marina protegida, que a la millor consisteix en tenir cura d'una espècie que no necessàriament n'ha de ser ni tan sols bonic als ulls, no? Sinó que té una importància ecològica. Des de tenir cura d'aquesta espècie o restaurar aquell hàbitat, ja sigui un escull de coral, un manglar o una praderia de Posidònia, fins a connectar això amb la societat que viu al voltant d'aquell espai, no? Des de comunitats que poden ser pescadors si fan utilització dels recursos, però més gent, a connectar-ho amb el que són les polítiques nacionals i amb el que són les polítiques internacionals. Aquesta connexió és, en molts casos és gairebé inexistent i és fonamental. No es pot executar una decisió de Nacions Unides si no hi ha tot un mecanisme que articuli aquella decisió amb els diferents nivells que acaben en un municipi en concret, en una comunitat en concret i en unes persones en concret. I tots estem connectats. El que passa és que aquestes estructures creades per normatives humanes no sempre tenen en compte això. Donen molta importància a les negociacions d'alt nivell, que hi hagi molts ministres, però molt poca gent es preocupa després de com això anirà a posar-se, a dur-se a terme en el seu municipi. I a mi m'encanta això. M'encanta treballar en aquest espai buit que el que fa al final és com si tinguessis una capa d'aigua, una capa d'oli, i el que es tracta aquí és de fer de sabó, de que hi hagi emulsió, la informació passi i la complicitat sigui realment suficientment forta com perquè es facin les accions que s'acorden i perquè els que acorden les accions entenguin quines han d'acordar, perquè si no escolten els que estan a baix i coneixen el dia a dia d'uns hàbitats, d'unes espècies i d'unes dificultats amb la comunitat que hi viuen, poden prendre decisions que no tinguin gaire encert. Estem com més connectats que mai, no sembla, des d'aquella primera fotosatèl·lit de la que parles, però desconnectats, no? Una mica heterogenis. No sé en qui creus que recauen aquestes responsabilitats de falta de pedagogia d'entendre. Mira, jo crec que hi ha un problema de base que té molt a veure amb el model d'educació que hem tingut en el món occidental especialment, que és un model d'hiperespecialització, no? On, jo sempre poso l'exemple, no? El superexpert del cromosoma 3 de la drosòfila, però ja dius, ara, surt el camp i trobo una drosòfila. Ah, no en tinc ni idea d'on trobar-la. Bueno, doncs
A veure, això és molt exagerat, no? Però què vull dir? Que ens eduquen per ser superespecialistes en coses molt petites i perdem de vista el paisatge. El paisatge en el sentit general, no? Les connexions. Tu pots saber molt d'una cosa petita, però si no saps emmarcar-la i no saps com està condicionada pel que passa al voltant i com aquesta cosa petita condiciona al voltant, al final et perds en la hiperespecialització. Llavors vivim en un món on donem molta importància a les dades, a la informació, tota l'estona estem amb informació i les dades, donem menys importància al coneixement, que és la capacitat d'interpretar adequadament aquestes dades, i encara menys importància a la saviesa, que seria la manera en què el coneixement et permet prendre les decisions adequades. Llavors, aquí, aquest model de formació que tenim, d'educació, ens allunya d'això. I qui té la responsabilitat? Home, jo crec que tots la tenim una mica, però, doncs mira, per exemple, aquí hi ha un paper que em sembla interessantíssim, que és el de les organitzacions no governamentals, no? En fer aquests espais de connexió, en mostrar que hi ha més coses de les que normalment veiem, i el valor de coses petites, no? Doncs la feina que fa Mediterrània mostra això, cada any un seguit d'institucions, de persones que fan coses que no necessàriament són conegudes per la població, però que, bueno, jo entenc que són relevants per ajudar-nos a millorar una miqueta el món. Tornem ara una mica al món local, perquè inevitablement ja no estem en aquesta problemàtica igual de les ximeneies o dels hotels, o el seguim tenint, però tenim d'altres de ben segur. A mi m'agradaria veure com valora una mica la Puri Canals d'ara, si agafés un Rodalies Barcelona a Tarragona, no? Com valora tot el que està passant ara amb el litoral del nostre territori? Mira, i això és una cosa que m'encanta. De fet, l'any passat vaig contribuir a treure un informe des del Consell Assessor de Desenvolupament Sostenible de Catalunya, junt amb un company, amb el Carles Ibáñez, que a més érem companys ja de carrera i portem molts anys treballant en temes de litoral. Vam trobar un informe que es diu Un litoral al límit. I, bueno, ens crida molt l'atenció quan veus que és molt contundent l'informe. Jo els dic a molts periodistes, l'informe no és contundent, ni és res nou. Jo fa 30 anys que estic intentant, des de Depana, des de la GLA, des de moltes institucions, explicar que això és un risc real, aquesta degradació del litoral, que davant dels diferents escenaris de canvi climàtic això passaria tard o d'hora. Bueno, com sempre, doncs, quan ens arriba l'aigua, llavors ens correm i tots, no? Per mi no és res nou. Sí que és un problema que cal resoldre o que cal afrontar ja. I a l'afrontar-lo no és una cosa fàcil, perquè estem parlant d'un sistema altament dinàmic i molt petit, no? Tota la franja litoral, és que estàs parlant d'uns pocs metres respecte al territori, i que a més no tot es condiciona des de terra, que això és el que moltes vegades especialment als polítics els costa entendre. Hi ha una part important que té a veure amb com han tractat la part marina, la pèrdua de tot el que són els alguers de Fanerògames, de Posidònia, de Simodocea. Aquí a Tarragona, quan jo era petita, n'hi havia bastant, ara en queda poquíssima. Tota aquesta dimensió marina que no veiem té molt a veure amb el que passa al litoral, al litoral terrestre, la part que veiem. Però, evidentment, el model d'urbanisme que hem tingut és un model nefast, però has de pensar, per exemple, que als anys 90, doncs, havia tingut pugnes importants amb el govern en aquell moment de Catalunya, que des del aquell moment, per exemple, Convergència i Unió, intentava modificar la llei de costes espanyola, que, bueno, més enllà de que sigui espanyola o sigui catalana, la llei de costes que hi havia vigent establia una zona de protecció molt important i s'intentava reduir, i sobretot que les competències passessin a nivell municipal. Amb el context de pensament dels municipis dels anys 90, encara estaríem pitjor. Jo vaig fer campanya contra això, no per un tema polític de competències, sí per un tema de sentit comú, de la necessitat de mantenir aquella franja, no? Llavors, què passa? Bueno, per exemple, en aquella època se'm va tractar d'anticatalana. Després m'ha donat la Creu de Sant Jordi precisament per al treball en temes de protecció del litoral i marí. I hi ha un canvi de percepció social, afortunadament, però els temps que els canvis de percepció donen per canviar les accions són lents, perquè, clar, hi ha tot un marc normatiu que ha permès fer tota aquesta disbauxa d'ocupació del territori litoral, i no és fàcil tirar enrere. Hi ha moments en els que caldrà acceptar que perdrem part de les platges, i altres el que cal fer és simplement tirar enrere
I tirar enrere vol dir canviar plans urbanístics, vol dir en alguns casos indemnitzar, vol dir invertir molts milions d'euros en canvis d'infraestructures. Estic pensant, per exemple, especialment en les línies de ferrocarril que hi ha, sobretot a la zona del Maresme, no? Aquí no estan al damunt de l'aigua. Però al final estem parlant d'un model que està no obsolet, està inadequat i genera un alt risc, no només econòmic, sinó també de seguretat. Per tant, això s'ha d'abordar. Amb l'informe que vam treure del CATS apuntàvem, hi ha tot un seguit d'eixos que tenen a veure doncs, amb això, aquests canvis de polítiques, però també necessitem una complicitat de la societat, perquè hi ha molta activitat econòmica. Un dels grans problemes que té el litoral és que avui en dia en el nostre país és on generem la major part del producte interior brut, una part substancial, segurament per càpita, la més alta. Per tant, necessitem aquesta complicitat de tots els altres sectors per canviar aquesta forma de funcionar i a partir d'aquí plantejar doncs, també molts projectes de restauració. En alguns casos potser caldrà fer actuacions d'enginyeria ecològica, no les clàssiques d'espigons i estructures rígides que ja s'ha demostrat que no serveixen per gairebé res, però sí que s'ha de comptar també amb el component d'enginyeria que permeti reforçar els ecosistemes, no debilitar-los. I en cada cas, aquí sí que una altra vegada, apuntant el que tu deies, no cal anar en el nivell local entenent la dinàmica d'un context més ampli, que en aquest cas és el context doncs, de tot el que seria la Costa Daurada, per exemple, o un context ja de tot Catalunya, o un context mediterrani. És de veure totes les escales, però al final tu hauràs d'actuar per la costa de la ciutat de Tarragona, no? En els llocs que calgui. Clar, jo aquí sí que veig no, que es fan a vegades petites accions, podríem dir, l'URB té engegada els biòtops, no, que és aquesta ecologia més ambiental, hi ha aquestes plantes de recuperació de la vegetació d'un arbre, però jo crec que el que no entenem o el que no volem entendre és aquest canvi de mentalitat total, perquè al final les petites accions passen sempre per, vale, però mantenim aquest mateix model econòmic que passa per la destrucció de la costa, perquè tot està aquí, està el turisme, però està la indústria també. Què cal realment i com podem arribar a fer aquest canvi de dir portem molts anys destruint la nostra costa i el que necessitem és fer un canvi econòmic i tirar una mica cap a l'interior moltes de les activitats que es fan. Sí, jo crec que no hi ha una solució única, estem parlant d'un problema que és molt complex, per tant, les solucions també hauran de ser no complicades, però sí complexes en el sentit de tenir diferents eixos d'actuació. Hi haurà, doncs això per una banda, en alguns puestos serà el recular, en uns altres serà actuar afavorint més deposició de sediments, que no necessàriament consisteix en una draga cada any, perquè això no té fi, vull dir, és una solució que jo entenc, que els municipis ho demanin, entenc que Costes ho faci, però no deixa de ser una solució molt, molt, molt puntual. Bueno, s'haurà d'estudiar de quina manera es pot, si és que es pot, en alguns casos es podrà actuar, en uns altres no, quin tipus d'activitat econòmica podem seguir mantenint, quins altres hem de desplaçar. És a dir, realment és una visió molt sistèmica que, et dic, que afecta en tots els nivells i bueno, si no la fem, el problema és que les decisions en el model que tenim actual d'organització política doncs es prenen a 4 anys vista i de vegades ni això, no? I llavors, clar, això no es pot resoldre en 4 anys, això requereix un acord molt ampli i una visió a 25-50 anys. Menys no té sentit, però si no ho fas, d'aquí 15 començaràs ja a tenir, o potser abans, impactes molt grans. Jo he vist exemples en altres llocs, per exemple, vaig estar visitant un dels projectes que treballo a la zona de Tuckerton, a Nova Jersey, als Estats Units, que van patir un huracà d'aquests, el Sandy, i va ser molt interessant, donaves al llarg d'una illa, que es diu Long Beach, és una illa, i penso que són 16 municipis. Cada municipi té unes polítiques diferents de permisos d'edificació. I veies que els que havien estat ocupant fins a primera línia de mar doncs ara tenien les cases plenes de sorra, d'aigua i de tot. I en canvi els que havien mantingut els ecosistemes van tenir l'huracà igual, però pràcticament no els havia passat res. No? I llavors veies molt l'impacte de les diferents polítiques en un territori relativament petit, estem parlant de 26 quilòmetres d'illa, i un munt de municipis amb diferents maneres de gestionar el territori. I llavors aquí, bueno, a partir d'aquesta desgràcia, hi ha hagut canvis molt interessants, perquè també és molt obvi. Aquí el problema que tenim és pensar que la tecnologia ho resoldrà tot i demanar que ho resolgui el govern de torn i sobretot que actuï ja, perquè jo l'estiu que ve vull tenir els mateixos turistes, o si no uns quants més, que l'any passat.
així no es resolen aquest tipus de problemes. Ja, per anar acabant, perquè sense acabar una mica el temps, hem esmentat una mica el turisme i també és un tema molt d'actualitat. Ara està la plena recuperació del turisme. Parlem també d'aquest rotllo nacional, local, internacional. Hi ha models de turisme sostenible? Hi ha exemples que de veritat demostrin, o també cal un canvi de mentalitat en com fem el turisme, perquè es parla també, desgraciadament, de que és un model el que tenim una mica destructiu. A veure, sota la paraula turisme hi ha mil coses diferents, no? Llavors, posar-les totes en el mateix sac, generalitzar sempre és injust, no? Però sí, és veritat que, com a mínim, el que entenem per turisme o equipaments turístics aquí, a la Costa Daurada, no són precisament un model sostenible, no? És un model de consum de sol brutal, de consum de recursos, que a més encareix els serveis, tot l'abastament d'aigua, el tractament d'aigües residuals, el tractament de residus, és a dir, és un turisme que és depredador. Hi ha models de turisme que no són així, el que passa que evidentment no donen cabuda a tanta gent al mateix temps. Aquí també hi ha un problema, que és l'estacionalitat, perquè aquí tots hem de fer les vacances entre juliol i agost, i la resta de l'any, bueno, escolti, jo que viatjo molt per temes professionals, precisament aquests mesos són els que no m'agraden enlloc. Llavors, bueno, tens uns equipaments per donar serveis amb una estacionalitat que és ridícula comparat amb la durada de... Especialment aquí, que fa bon temps bona part de l'any, no? Hi ha moltes coses... El que passa que no les pot resoldre una sola institució. Han de ser, com que dic, és com una mena de pacte progressiu de poder canviar els models de vacances que pren la gent. A França ho tenen bastant més treballat, això, per exemple. No estic parlant de coses imaginàries, no? Les vacances no les pren tothom al mateix temps, amb la qual cosa garanteixen que no hi ha tant de pic de saturació en el servei turístics, i en canvi dura molt més la temporada, amb la qual cosa la gent que explota aquells serveis té garantit el públic durant més temps. Això no resol el tema d'haver consumit sol i eliminat ecosistemes, però redueix una mica els impactes i millora l'impacte econòmic. Seria una altra escala. Pues ja, evidentment, tot el que hi ha és ecoturisme, que és un altre tipus de turisme en el que vas amb un nivell, doncs hi ha més de respecte a l'entorn, hi ha unes mesures de precaució abans de que puguis accedir en determinats llocs, que evidentment són molt necessàries quan estàs tractant, doncs, per exemple, de turisme en espais naturals o en comunitats, doncs, que són encara molt tradicionals i on la invasió de turistes de cultures diferents pot acabar també amb aquesta diversitat humana, que és també molt important, no? I anava a acabar, però és que realment, clar, aquesta pregunta em sembla molt interessant, perquè aquí des dels anys 60 pràcticament el que hem venut a la Costa Daurada i a tota la costa de la península pràcticament és aquest turisme de sol i playa, no? I sembla que no podem vendre una altra cosa. I potser el canvi hauria d'anar per aquí, de dir, bueno, si volem mantenir el model turístic, anem a fer veure que a Espanya o a Catalunya no som només una platja, la platja d'Europa, no? No, i a més és que de platja en perdrem sí o sí. Vull dir, independentment de que fem tot el que hem de fer per recular i protegir, perdrem platja, segur, això està escrit. Per tant, el sol, esperem que no de moment, però em sembla que el sol el seguirem tenint, potser encara una mica més torradets, però, esclar, jo crec que el país té uns valors. Jo el que no he entès mai és que la península Ibèrica, que és el territori més biodivers dins la Unió Europea, no exploti això com un atractiu per atreure turisme i per protegir aquesta biodiversitat a partir dels recursos que poden donar el turisme. Que vulguem competir amb xuminades d'infraestructures amb Alemanya o Països Baixos, me sembla el més tonto. Evidentment, hi ha un mínim d'infraestructures que fan falta, no ho qüestionarem, però el que no podem és, per aquestes infraestructures, destruir el territori. Ara, aquest és un debat importantíssim amb tot el tema de les energies renovables. Volem reduir els problemes de canvi climàtic amb energies renovables i les posem sobre ecosistemes que porten, des que la Terra és Terra, fixant diòxid de carboni amb alta eficàcia i eficiència. Llavors, aquí ja tenim un problema de tonteria total, no? A veure, posa aquests equipaments on està la gent que consumeix l'energia, posa'ls a les ciutats, posa'ls al llarg de les infraestructures que ja existeixes, no vagis a posar-los en els espais naturals, que a més tenen un impacte de destrucció d'espècies i ecosistemes que justament estan contribuint amb la seva existència a reduir el canvi climàtic. Tenim aquest tipus de contrasentits i és tota aquesta incapacitat d'entendre la complexitat i per només buscar-nos fites a curt termini i del nostre àmbit de coneixement. No volem saber res dels altres.
Passaríem hores parlant d'això, però tampoc ens hem d'allargar molt. Moltíssimes gràcies per passar-te per aquí, Puri. Gràcies a vosaltres. Tot un plaer, i a la resta moltes gràcies per escoltar-nos. Ens veiem la setmana que ve.